Tenéis así a María Pla Hurtado, fallera major infantil de Poeta Llorente, Barón de Cárcel. I ja tenim així també a la fallera major infantil de la comissió de Marquès de Montcortal, José Esteve, a la xiqueta Marina Sanchís Puche. Vale, para la I al so del tabali del Rosaina i la nostra Real Senyera entra en la plaça de la Verge l'estandard de la comissió Poeta Llorente, Baró de Cárcel. Ells els clavells que representen la seva devoció. Poeta Llorente, Baró de Cárcel. També al perfil després de plenar València i el riu de Bellera, som vosaltres, les dones de Poeta Llorente. I què dir de la vostra Regina, la vostra màxima representant, aquesta dona que s'ha fet de voler per tot el poble, aquesta dona de la qual tots els fallers es sentixen orgullosos. Així tens, Mare de Déu, a esta rebonica fallera major, Laura Jiménez y Muñoz, fallera major de Poeta Llorente, Barón de Cárcel. I a poc continuen arribant els membres de la comissió major de la Cala Marquès de Montcortal, José Esteve, i 168 dones i 116 homes que van acompanyant a la seva màxima representant, que ja la tenim així, a la seva fallera major, la senyoreta Beatriz Plaza Vaquero.